La ruta que farem ens du des del port de Xàbia, des de Calatangó, fins al far del Cap de Sant Antoni. Tot aquest paratge està enclavat en el Parc Natural del Montgó, que es troba a la part més oriental d'Alacant. Hem triat aquesta ruta perquè ens permet conèixer un dels paratges més emblemàtics i més espectaculars del nostre territori. I a més, a mi la ruta m'ha semblat molt assequible des del moment en què m'he presentat en el projecte d'un llibre al cim, que a més lliga molt bé en el llibre que he triat. Me dedico a moltes coses. Professionalment soc advocada, ha sigut una vocació descoberta i duc 25 anys i tots els que me queden, no? En el meu temps lliure, si existira, em dedicaria a escriure. Quan no tinc temps lliure perquè em dedico al multiactivisme, em dedico a fer xerrades, tallers amb les companyes d'ajuda, de dones juristes d'Alzira. Fa més de 12 anys que estem corregant tot el País Valencià voluntàriament, sense ànim de lucre i sense que ens paguen, explicant a la gent jove què significa la igualtat. Tinc un plus d'orgull de ser la primera dona presidenta d'Acció Cultural del País Valencià des d'inicis d'aquest any. El llibre que he triat és Passos lleugers, de l'editorial Edicions 96, i l'autora és Dacia Maraini. És una autora italiana de llarga trajectòria. El llibre està vinculat a la ruta en el sentit que la vida és un camí on te pots trobar pedres, on te pots trobar dificultats, penya-segats, però també la llibertat. El llibre tracta de històries de violència sobre les dones. M'agrada perquè les històries que conta són de tots els punts del món, totes les edats, tots els estrats socials. Per tant, fa una radiografia de lo que és la violència sobre les dones molt completa.